Virreina, l'exposició del bestiari per a les festes de Santa Eulàlia. Ostres, quina bèstia! Mare de Déu! Uau! Ostres! Uau! Sí que mono, este no había visto. Uau! Uau, quines bèsties! Uau, que fort! Palau de la Virreina, per la Laia, 2020. Uau, i també aquesta, que potent! I aquestes dues també, que potents! Uau, quines bèsties! El Palau de la Virreina. Uau, que xulo. I aquesta, uau. Molt potent, Molt potent. Uau. Els gegants de la ciutat, uau, quina passada. La Laia 2020, al Palau de la Virreina.